Majestades, autoritats, president i patrons de la Fundació, premiats, amigues i amics. Torno a Catalunya amb l'alegria de compartir una vegada més amb tots vosaltres un dia molt important on es reconeixen la força, el talent, l'esforç i el compromís de les nostres 5 premiades d'aquest any. La nostra Fundació acompanya i recolza aquestes generacions de joves que estan contribuint a la transformació educativa, cultural i econòmica de la societat i que són un exemple en el seu entorn i més enllà. Els temps que vivim són exigents, no només per la pandèmia que hem patit i que ha causat tant dolor, també per esdeveniments terribles com la guerra a Ucraïna, que continua generant destrucció i incertesa i que ha pres els projectes i les il·lusions de molts joves. La seva situació és devastadora. En moments tan difícils com aquests, penso en les noies i els nois de la nostra edat que han pogut perdre l'esperança en un futur millor i que no poden accedir a oportunitats com les que des d'aquí impulsa la Fundació Princesa de Girona. Nuestras 5 premiadas representan este objetivo que la Fundación defiende, un modelo de convivencia en el que la formación, el compromiso con los demás y la responsabilidad social facilitan que los jóvenes demuestren plenamente su potencial, con verdadero impacto en la sociedad. Y por primera vez, los premios recaen en 5 mujeres. Mi hermana Sofía y yo hemos conocido vuestros proyectos y estamos admiradas e impresionadas. También agradecidas. Thank you, Chang, for inspiring us with your courage to actively defend biodiversity. From your organization, Wild Act Vietnam, you are creating opportunities for communities, especially women, to participate in the sustainable management of natural resources. Por ser un referente en la investigación más avanzada para encontrar una fuente de energía segura e inagotable y sostenible en el campo de la fusión nuclear. Gràcies a l'Hisenda per liderar amb el teu talent emprenedor el camp de la intel·ligència artificial i per involucrar-te en la tasca fonamental de treure les noies als estudis de ciència i tecnologia. Gràcies, Maria, per entender el teatre com una herramienta de reflexió i de canvi i per saber transmitir-nos-lo així, per compartir con todos tu modo de mirar el mundo. Muchas gracias y, por supuesto, enhorabuena. Lo que hacéis, vuestro entusiasmo por aportar y por ayudar a los demás son las razones por las que la Fundación cuenta con el apoyo de empresas y organizaciones sociales. Y por eso agradezco también la ayuda de todos los que, tanto en la propia Fundación como en los distintos proyectos, arropáis e impulsáis nuestra acción. Ahí, amb la meva germana, vaig tenir l'oportunitat de ser a Girona, a Figueres, per conèixer de prop el Teatre Museu Dalí. I vaig comprovar les oportunitats que la Fundació Princesa de Girona està acostant als més joves, als que s'estan formant. Jo també m'estic preparant i m'identifico amb els valors que impulsa la Fundació, que són també els meus objectius, el talent, l'esforç, el compromís, la solidaritat. La meva generació, la de les premiades i la d'altres joves, confiem en que l'esforç d'un treball compromès pugui contribuir a un futur més esperançador. Moltes gràcies, moltes gràcies, thank you very much.